La festa de la gent gran va servir també per destacar les polítiques que s'impulsen des del govern en matèria de gent gran, que els permeti guanyar en qualitat de vida. Una d'aquestes se centra en l'espai de la residència d'avis d'Ascó, on ja s'hi està treballant. Bueno, ara estem realitzant obres a la residència, estem fent un jardí a la part posterior, on abans hi havia les piscines. Tota aquella part quedarà jardinada i crec que era un espai que realment necessitaven. En la pandèmia ho vam veure perquè no podien sortir al carrer i crec que és un espai que quedarà molt xulo i que guanyarà molt la residència en este jardinament de la part posterior. Pel que fa al centre on s'hi renovarà el sistema de climatització, en breu s'està estudiant la possible ampliació de places per a més usuaris i usuàries. L'alcalde també va explicar novetats sobre el dispensari mèdic. Com a novetat també volia avançar que estem treballant en el nou dispensari mèdic, un espai assistencial que ens ha de permetre una assistència sanitària òptima i millorar tot allò que l'actual dispensari té com a desavantatges. Gairebé fa un any ens va visitar el conseller de Salut, el Josep Maria Argimon, i a partir d'allí hem iniciat ja els contactes i tràmits necessaris perquè el nou consultori sigui una realitat el més aviat possible. Durant els parlaments també es va agrair la tasca que realitza l'Associació de la Gent Gran d'Ascó i la trajectòria amb més de 20 anys d'història de la residència d'avis i àvies.